patrimoni, però també implicada en la qualitat de vida i les polítiques d'igualtat, capaç d'apostar per la sostenibilitat mediambiental i la solidaritat. Tenint en compte tot el que podeu imaginar. Per exemple, l'existència de 3 campus que trenca la unitat de visió de la nostra universitat, la seva heterogeneïtat acadèmica, la varietat de les seves especialitzacions, la multiplicitat de les seves línies d'investigació, la pluralitat dels seus interessos i la diversitat de les seves iniciatives. I tot això, que no seria només entesa com a costos, sinó també com a potències de la sinergia, de la fertilització creuada de sabers que naturalment tenim que cultivar. I tot això, una universitat que estarà al servei d'una ciutat valenciana moderna, més justa i més igualitària. Per això dic tan sovint que ha de ser un far d'il·lustració, de tolerància i de valencianitat. Per això, aspectes de lluites urbanes com la del Cabanyal, la de l'Horta, etc., tenim en la universitat un protagonisme per a construir una ciutat del segle XXI, una ciutat amable per a tots els que vivim en ella.